Bon dia. A les portes del cap de setmana ja agraïm que vagi a parar el vent. Este matí encara han tingut ratxes, les més fortes que superaven els 80 i els 90 km per hora al nord de Castelló, però també al llarg de les pròximes hores anirà perdent força i demà fins i tot podem dir que podria bufar com a molt moderat amb ratxes de 30-40 km per hora. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat de les últimes hores on comprovem com a més del vent també han tingut presència de núvols a aquestes zones més interiors de Castelló i de València. La forma dels núvols continua delatant i xantrant de vents de tramuntana de mestral a tota la part del nord-est de la península i així a la Comunitat Valenciana, tret d'aixòs núvols que hi ha a les zones de més al nord, a la resta lluís el sol, pugen les temperatures i fa molt bona visibilitat. De fet, les temperatures mínimes d'esta nit, tot i haver baixat lleugerament respecte als valors d'ahir, encara s'han mantingut molt suaus, sobretot si tenim en compte que estem a les acaballes del mes de gener. Temperatures negatives només a l'extrem nord de Castelló, a la tinença de Fassà, a més aixecarà un negatiu que han tingut a Fredes i a Coratxar. La resta de zones de l'interior de Castelló, temperatures al voltant de 2, 3, 4 graus. També trobem 4 graus a l'interior de València, a la plana d'Utiel-Requena, i així tenim ja temperatures de 5, 6, 7, 8 o 9 graus a les zones més centrals interiors d'Alacant i el mateix podem dir de les zones centrals interior i fins i tot litoral de Castelló, que han sigut les zones de litoral on més han baixat les temperatures situades al voltant de 7-8 graus. La resta, les zones de litoral de València, d'Alacant, punts fins i tot de les comarques més centrals de València, temperatures que han quedat entre els 10 i els 14 graus. Demà encara pujaran un poc més les temperatures perquè el vent anirà perdent força, encara podrà donar algunes ratxes moderades, especialment al nord de Castelló. Apenes tindrem al cel algunes pinzellades de núvols alts, núvols decoratius, el vent bufarà fluix de ponent al centre i cap al sud, pujaran lleugerament les temperatures mínimes i també ho faran les temperatures màximes que de nou, com avui, arribaran, tocaran o sobrepassaran un poquet els 20 graus en punts de la costa i a les comarques més centrals. La mar molt tranquil·la junta a la costa, encara un poc alterada fora de la protecció de la costa. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, temperatures que en punts de litoral i potser a les comarques més centrals de València, de nou toquen, arriben als 20, 21, fins i tot 22 graus. En punts de l'interior, també ascens de les temperatures, podem tindre alguna xuladeta puntual en les zones més altes de Castelló i de València i la resta del dia temperatures molt suaus, fins i tot amb valors també per damunt dels 15 graus a bona part de l'interior de València i d'Alacant. Temperatures també més altes però un poc més fresquetes a les zones del nord de Castelló. Diumenge sembla que baixaran les temperatures conforme vaig avançant el dia. Pel nord tornarà a bufar vent de mestral, portarà alguns núvols més, deixarà el cel la vesprada de diumenge enterarenyat a la meitat nord de la comunitat, es reforçarà el vent de mestral, en canvi cap al centre i cap al sud podien baixar lleugerament les temperatures però encara es mantenien en valors molt suaus i per començar la setmana haurem de tenir paciència perquè de nou una setmana més comencem parlant de vents de ponent, vents de mestral que potser de just facin baixar les temperatures, es mantinguen sense canvis ni maig però en girar el vent a ponent a partir de dimecres podrien de nou recuperar-se i ficar valors pròxims als 20 graus.